Diuen que Catalunya, amb la independència, quedaria fora d'Europa. Però un moment, quina Europa? Hi ha moltes Europes. Hi ha la Unió Europea, que és una associació d'estats amb un mercat únic i institucions polítiques comunes. Hi ha també l'Eurozona, que són tots els països que tenen l'euro com a moneda. L'espai Schengen, que permet la lliure circulació de persones i fins i tot l'Acord Europeu de Lliure Comerç, format per estats que no volen entrar a la Unió Europea, però sí fer-hi negocis sense pagar aranzels a les fronteres. En tot cas, tampoc està clar que si Catalunya s'escindís d'Espanya, hauria de marxar de la Unió Europea. No hi ha cap llei que digui ni que sí ni que no. Però seria estrany que es retirés la ciutadania europea a milions de persones que ja la tenen. Encara que estar fora de la Unió Europea tampoc és un drama. Hi ha gent molt diferent que pensa que potser és millor estar fora. Per exemple, David Cameron, primer ministre britànic. I un altre David, el Fernández, diputat de la CUP. Però bé, imaginem que Catalunya decideix tenir el seu estat. L'expulsen de la Unió Europea i Espanya no accepta la seva readmissió. Sabeu qui seria el màxim interessat a no posar barreres comercials amb Catalunya? Doncs sí, Espanya. La major part de les seves mercaderies que van a Europa passen per l'eix mediterrani. Així, si a base de fronteres i aranzels volguessin aïllar Catalunya d'Europa, també aïllarien Espanya. Ah, i recordeu que Catalunya podria estar a l'Acord Europeu de Lliure Comerç i seguir comerciant amb altres països sense pagar aranzels. També podria seguir utilitzant l'euro, com ho fan Kosovo, Montenegro i Andorra, que no són de la Unió Europea. L'única cosa que no està clara, si Catalunya deixa d'estar a la Unió Europea, és si seguiria estant a l'espai Schengen, allò de travessar la frontera sense passar cap control. És una decisió que requereix unanimitat de tots els estats que en formen part. En el cas, molt improbable, que el govern espanyol no fes cas de la lògica dels vincles personals i empresarials entre Catalunya i Espanya, podria excloure Catalunya de l'espai Schengen. Però no podria evitar que els catalans es moguessin lliurement per Europa, ja que mantindrien la nacionalitat espanyola tal com garanteix l'article 11.2 de la Constitució. Així doncs, el problema no és si formarem part d'Europa. El problema és no tenir ni veu ni vot a les institucions europees i mundials. I això només ho podem aconseguir tenint el nostre propi estat.